de maqueta. Sí, además es importante, Mari Carmen. Yo siempre dic que la joventut és el futur de la festa, és el futur dels fallers i que hi ha que, d'alguna manera, hi ha que anar també pues, encausant-los des de lo que són aquestes activitats. Jo me pareix extraordinari. Els prèmits, tant d'un concurs com d'altre, val la pena, no sé, jo, alguns prèmits que dir-los para, a veure si així captem a més gent. Vamos a ver, económicamente es como todo, los recursos son muy limitados y económicamente quizás no sea importante, pero para un niño llevarse un primer premio de cualquier cosa, de playback, o para eso sí que es importante, es decir, pero de todas formas yo creo que la participación tiene que ser al margen de los concursos, es decir, que el concurso tiene que ser un poco como secundario, lo importante es participar y hacer algo que valga la pena y estar ahí esforzándose, pues yo creo que a los niños eso se le tiene que valorar mucho, más que el concurso en sí. Sí, perquè a més, Junta Central Fallera sé que els xiquets estem molt en consideració. També feu una gran festa, que no sé si enguany ha sigut en el mes de setembre, però sempre feu una gran festa en els vivers municipals, on, no sé, on acudixen moltíssima gent del món juvenil, del món jove, dels xiquets, de les falles. Molta participació també en aquestes activitats? Este año nos han desbordado, es decir, había previsto unos 6-7 mil niños, creo que han ido bastante más. Perdón, 6-7 mil niños. Sí. Y han desbordado a la Junta Central Fallera. Han desbordado porque además han ido también personas mayores y hubo un momento que Viveros estaba totalmente desbordado. Habría 10.000 personas fácilmente. 10.000 persones en una activitat de Junta Central Fallera. Realment és un col·lectiu que està ahí sempre en el carrer i bueno, encara que algú de vegades en quan diu és que tal, és que me molesta, però bueno, jo sempre dic que això és la festa. La festa, cada poble té la que té, la té que mantindre i bueno, pues unes voltes se molesta i altres pues, fa que altre sector de gent pues, disfrute, com en aquest cas, ixes 10.000 persones de vivers. Mari Carmen, més coses que tingues en Junta Central Fallera per a comunicar? Pues ahora mismo así a voz de pronto yo creo que lo más importante ya está. A part d'aquesta activitat, no? Perquè sé que estigueres en Algemesí no fa molt. Sí, estuve con la Fallerita Mayor Infantil en Algemesí, que normalmente va Pepe Boix, que es el vicepresidente de juntas locales, pero él tenía otro compromiso con la mayor y no podía y me fui yo, y además coincidió que era la primera fallera mayor infantil que nombraban en Algemesí, con lo cual fue un acto muy entrañable y muy bonito. Qué bonito, eh? Sí. Ahí estigué la nostra Ariadna, fallera major infantil, que té 8 anyets, 8 añitos. 8 anyets i és, desde luego, una passada de xiqueta, Però, bueno, Mari Carmen, jo també te vull dir que no solament en Algemesí han nombrat fallera major, enguany per primera vegada, està també Llíria, que també ha nomenat enguany a les seues falleres majors, fallera major i fallera major infantil, per primera vegada en la història. Eso está muy bien. Yo creo Qualsevol dia esteu ja anant per Llíria, eh? Enseguida. Enseguidita. Jo crec que és una manera de fer acte de presència, de fer-se presents i sobretot de mostrar aquesta germanor que el món de la festa en la ciutat de València i en tot el món s'està i està ahí sempre colze a colze. No vol dir que no hi hagi alguna que altre en contra, perquè és normal, si no seria molt avorrit, però la veritat és que hi ha bon ambient en les falles en València, Mari Carmen. Hay un ambiente estupendo y hay que verlo para creérselo. Y cuando la fallera mayor sale de Valencia y va a cualquier pueblo, el recibimiento es extraordinario, es decir, el trato es exquisito. De verdad que solo podemos darle las gracias de cómo nos reciben, cómo nos tratan, es una maravilla. I les juntes locals, d'alguna manera, també se posen en contacte en Junta Central Fallera. O sigui, Junta Central Fallera és un referent, això ho sabem, ho tenim ahí clar, perquè són molts anys de bon fer i molts anys de mantindre una festa tan important com són les falles de València. Però a nivell de juntes locals, que també des d'aquestes paraules i veient-se també
com funciona la Junta Central Fallera de València, han anat creant-se aquestes juntes locals. Mari Carmen, com veus tu quan arribes? Veus la gent que mira amb bons ulls cap al Cap y Casal? Yo creo que sí, y lo demuestran cuando llegas, con la forma que te tratan, con la forma que te reciben, con la alegría que te dan, decir, bueno, la ilusión de hacerse fotos con la Fallera Mayor. Es decir, es maratoniano el tema de las fotos con la Fallera Mayor, y además comprensible, todo el mundo quiere estar con ella, todo el mundo quiere una fotografía con ella, todo el mundo quiere saludarla, que le firme la banda, que le firme autógrafos. Es una cosa de verdad para verlo. Bueno, i ara que no mos veu ni mos escolta ningú, Ariadna, en aquests 8 anyets, com va portant-se dins de tot este mare magnum de la festa que dic jo, com és les falles i com és l'anar d'un puesto a altre, d'un lloc a altre? Lo lleva muy bien, muy bien. Es una niña que además absorbe todo lo que le dices, es decir, y es una niña que se defiende perfectamente, es decir, no necesita ella. Es muy abierta, es muy divertida, es una niña muy divertida, y es una niña que donde va, la verdad es que queda fenomenal. Jo te vaig a contar una anècdota. El dia següent d'haver vingut a l'Ajuntament, el regidor, en Félix Crespo, les va dur allí a l'àrea de festes i ens les va presentar i tal. I quan li di a Ariadna, mira, ves, aquí, de aquí es donde sale todo, es decir, los permisos, los permisos para fuegos, para carpas, para el montaje de fallas, i quan ja acaba el regidor, ella molt sèria diu, ay, pues a mí el jurado me había dicho que era en Junta Central Fallera. O sea, sí, que sí que es deberes, sí que és deberes que té, és una persona que es fija i que capta tot allò que li diuen, perquè clar, i a més és sinceritat, i és sinceritat des 8 anyets i de més. I el que és en si l'acord d'honor també... Sí, la verdad es que sí, que son niñas. Yo creo que la gente joven, las niñas, tienen muchísima más capacidad de aprender, de absorber todo lo que le dices, y hasta ahora es una maravilla. Las crías encantadoras, desfilan perfectamente, saben perfectamente, no le tienes que repetir las cosas. Yo creo que muy bien, muy bien. Pues, Mari Carmen, jo, si tu no mos tens que contar, avui de moment, perquè vindràs més voltes, no mos tens que contar res més, jo sí que vull agrair la teva presència perquè, com tu saps i hem dit abans, avui comença aquest programa que hem estat anunciant, que és el Casal Fester, i que, bueno, pues que l'hem inaugurat en una vicepresidenta activa, com és Mari Carmen Rodríguez, una vicepresidenta d'organització de Junta Central Fallera, i esperem que en pròximes visites vingues i ja parlarem en directe en les dos falleres majors. Muy bien, yo encantada de estar aquí, sobre todo hoy que inauguráis, y cada vez que queráis que venga o que asista, vosotros solo tenéis que decírmelo y yo vengo.